És molt estrany, jo no tinc una teoria, perquè cada cançó, cada poema és un món i se presenta d'una manera diferent. A mi hi ha poemes que el sentiment que tinc quan els llisc és que porten la música incorporada i jo només he de traure-la. És a dir, hi ha poemes que els llegeixes i t'està venint la melodia, és com si ja la portaren. Sempre són poemes que estan compostos per una persona que té molt de sentit de la música. És a dir, estan mesurats, estan rimats o no, però sobretot rítmicament tenen un ritme molt definit, tenen uns accents interns, com té la música, les melodies musicals. I hi ha poemes que simplement t'estan demanant una música i te la revelen. Hi ha altres poemes que potser m'agraden molt però soc incapaç de trobar-los la música. Normalment ho abandono. Jo només poso música als poemes que m'ho estan demanant a crits. Si no, no forço la situació perquè si el poeta no l'ha cantat, és molt difícil que després algú pugui cantar-lo. O no sé, o potser no. Això és un tema. Després està com li poses una lletra a partir d'una música. També, no sé si això és un altre tema, no? Bé, doncs després ho deixem. D'entrada jo, la meva experiència és que no tota la poesia es deixa musical, o almenys a mi. I que sí que necessitem prou que hi hagi una regularitat mètrica, rítmica, que avui dia els poetes d'avui dia no fan massa cas, tiren per altres camins, i nosaltres necessitem aquesta llengua, aquesta poesia popular, ben mesurada, ben rimada. Això facilita molt el musical, que no que sigui el vers lliure, perquè no trobes una regularitat, és molt més difícil, però també es pot fer, no? Moltes gràcies per la teva presentació. M'agrada molt això que has dit del tema de la imaginació, que els grecs parlaven que eren les muses, no? Jo crec que, fixa't que poètics eren que parlaven de muses i nosaltres parlem d'imaginació. Jo no sé si hem anat a més o hem anat a menys. El cas és que en la creació poètica i musical sí que n'hi ha alguna cosa de misteriós, diria jo, no? Aleshores, per exemple, estic pensant en un poema de Salvador Espriu que vaig musicar, de la pell de brau, però el 46 me pareix que és, per contar un poc com jo m'he enfrontat a això, no? Ho he viscut. I recorde que jo l'havia llegit, m'havia d'alguna manera enamorat, i hi havia com un intent de buscar música, no? I recorde que estava a Madrid, jo treballava allà, però molt capacitat, no soc d'ací. I recorde que venia en el cotxe i a meitat de camí me va vindre és que és complicat explicar, perquè en el meu cas almenys no és una cosa, com dia ella, que no és una cosa que segueixis una tècnica